Hola, us venim a presentar una plataforma de llibres electrònics que no us deixarà indiferents. Es diu Digitalia i conté llibres de matèries molt diferents: antropologia, economia, art, comunicació, publicitat, educació, història. I per què dic que no us deixarà indiferents? Doncs ho dic perquè tots els llibres són en castellà. I per consultar-los podeu fer-ho de tres maneres diferents. La primera és que els podeu veure online mentre esteu connectats a internet. La segona és que els podeu escoltar. I la tercera és que us els podeu descarregar. Per descarregar-vos els llibres als dispositius mòbils heu de fer dues coses abans. Una és registrar-vos a la plataforma de Digitalia i l'altra baixar-vos un programari que en el cas dels Android es diu Adobe Digital Editions i en el cas dels Apple és el BlueFire. Amb aquestes dues coses podeu descarregar-vos el llibre i consultar-lo des de qualsevol lloc i a qualsevol hora. Us animem a que ho proveu i segur que us agradarà moltíssim.